Divendres 5 d'octubre se celebrava a Barcelona el 20è aniversari de la Massa Crítica, bicicleta mensual que succeeix a nombroses ciutats del món per mostrar tots junts l'ús de la bicicleta com a transport. La massa crítica significa un estil de vida perquè volem que les ciutats no tinguin tantes cotxes ni que estem molta gent conscienciada d'un medi ambient per a aquesta societat. La sortida, com de costum, es va realitzar des de l'Arc de Triomf. Durant les 3 hores, mig miler de ciclistes, patinadors i altres van recórrer Barcelona al ritme de música i cançons crítiques. Con el culo duro, sin gastar un duro. S'intenta voltar per llocs simbòlics de la ciutat i fer-nos veure. No, és un recorregut anàrquic que intentem, perquè nosaltres no volem molestar, sinó que ens volem mostrar, i com que som trànsit, doncs anem una mica d'aquí cap allà, i quan ocupem un carrer sembla que molestem, perquè hi ha moltes bicicletes i es té que anar més a poc, però de sobte desapareixem d'aquell carrer i ens anem a un altre. Els que tenen que fer els conductors que es trobin a la massa crítica, doncs una mica de paciència, és molt divertit. I després, d'aquí un rato, marxarem. Si s'emprenyen, estaran emprenyats, estaran pitant, nosaltres potser anirem més a poc perquè també ens emprenya que ens pitin i tot trigarà molt més. La jornada es desenvolupa amb tranquil·litat i diversió. Els protagonistes de la jornada foren la gent, les bicicletes, els timbres i clàxons, el bon humor, el respecte i la convivència en una ciutat on som molts i diferents. El sistema, todo, ¿no? Te critico todo. Por eso la ilusión de la bicicleta, ¿no? Porque critico este sistema que se basa en una consumir petróleo, consumismo, etc. Entonces, pues por eso critico todo eso. Es una ciudad muy centrada en los derechos de motos o coches todavía y tenemos que tener más derechos los ciclistas. Sí, eso. O sea que, sobre todo que la gente en motos y coches que nos tengan en cuenta más, que nos vean y que no sean tan cabrones con nosotros a veces. Els números estan cada dia al carrer. 120.000 persones anant en bici cada dia és una bona massa crítica. Creo que es muy importante que en una ciudad como Barcelona haya más ciclistas y menos coches, obviamente. Y la bicicleta es maravillosa per això. I per altres coses, perquè no te gastes els diners en gasolina i aparte és bo per al cos, per a la salut, I també crec que se lliga més.